a tots i a totes. Soc l'Andreu Falcó Sánchez, graduat en Història per la Universitat de Barcelona i cursant ara mateix un màster d'Arqueologia per la Universitat Complutense de Madrid. I en aquest vídeo intentaré fer una breu síntesi sobre el període ibèric i romà a les valls d'Andorra. Abans de començar, m'agradaria poder donar les gràcies al Jordi Guillamet, director de l'Institut d'Estudis Andorrans, per donar-me l'oportunitat de participar en aquest projecte de divulgació històrica de les nostres valls en aquests dies de confinament. A tot això, comencem. El primer període que tractarem és el període ibèric. Com bé sabem, la iberització no és un fenomen propi dels Pirineus, sinó que ens arriba gràcies als contactes amb pobles de la costa. La documentem a partir de finals del segle V abans de Crist i començaments del segle IV abans de Crist a la Cerdanya, amb jaciments com el Puig del Castell o el Castellot de Bolví. A Andorra, les restes arqueològiques són molt escasses i, sobretot, tardanes. El primer jaciment que tractarem és el Roc d'Enclà, jaciment situat on avui es troba l'església de Sant Vicenç d'Enclà, a Santa Coloma, on les restes són molt escasses i podem documentar una ocupació a partir del segle III abans de Crist. El segon jaciment és la zona d'Antuix, on avui es troba l'església de Sant Jaume d'Engordany, on només documentem una única fase d'ocupació que va des del segle III abans de Crist fins al segle I abans de Crist i on hem pogut recuperar una fígula de doble ressort de bronze. El tercer jaciment, el Roc de l'Oral, és més tardà que el de més. El documentant una ocupació a partir del segle II abans de Crist i on s'ha pogut recuperar un peuetex bot de bronze on trobem certs paral·lels amb un d'Empúries, datat del segle II abans de Crist. Tots tres jaciments es troben sobre un promontori rocós que controla diferents espais de la nostra vall, trobant certs paral·lismes amb alguns jaciments de la Cerdanya, com el Tossal de Valtraga i el jaciment de Lló amb el Roc d'Enclà i la zona d'Antuix. En el nostre cas, el Roc d'Enclà controlaria l'entrada a la vall del que avui ocuparia Andorra la Vella i Escaldes d'Engordany, mentre que la zona d'Antuix controlaria l'altre extrem. Cal dir que el Roc de l'Oral també controla l'entrada de la vall de la Valira d'Orient. Pel que fa a la ceràmica, a tots tres jaciments hem trobat ceràmica d'importació. En la zona d'Antuix un 25% i al Roc de l'Oral un 15%. Ara bé, hem d'anar amb peus de plom, ja que creiem que aquesta ceràmica ens arriba gràcies als intercanvis per mitjà de la transhumància amb zones ja iberitzades o que s'estan iberitzant, com per exemple la Cerdanya. Pel que fa a l'economia, documentem un fenomen totalment contrari a la Cerdanya, ja que aquí continua havent una economia totalment ramadera. A tot això, no podem parlar d'una iberització plena aquí a les valls i, més que res, definim aquest fenomen com una apropiació cultural, ja que es mantenen trets de períodes anteriors, com seria la ramadera, i un ús majoritari de ceràmica de producció local fet a mà. Cal dir que les dates d'aquest fenomen a la vall coincideixen molt amb l'arribada dels romans a la península i, per tant, podríem parlar de que el fenomen de la iberització arriba de la mà del fenomen de la romanització. Pel que fa al període romà, fins fa pocs anys, juntament amb el període ibèric, eren les dues fases històriques pitjor documentades a les nostres valls. Però gràcies a la tasca d'arqueòlegs com el doctor Josep Maria Palet i el seu grup d'investigació ICAC, l'Abel Forto i el Josep Font, s'estan obrint les portes a noves interpretacions per aquests dos períodes, sobretot pel que fa al període romà. Per aquest període documentem l'abandó de jaciments que abans hem mencionat, com la zona d'Antuix, el Roc de l'Oral i el Roc d'Enclà, que deixa de ser un espai d'hàbitat per convertir-se en un espai vitícola. En aquests jaciments s'han documentat restes de producció de vi, com serien feixes semicirculars i rectangulars, on es conrearia la vinya, un bloc de granit que formaria part d'una premsa i un dipòsit de 50 litres on aniria el premsat. A més, s'especula que sota l'església de Sant Vicenç d'Enclà hi hauria un dipòsit molt més gran que serviria pel trepitjat de la vinya. Un altre jaciment que s'ha excavat i que s'han documentat restes arqueològiques d'aquest període és la vall del Madriu, on s'han documentat una gran variabilitat d'estructures, ja siguin cabanes pels pastors, tancats pel bestiar o una munyidora del segle IV després de Crist. A més, s'han pogut documentar fins a 7 forns de resina, que gràcies a les datacions radiocarbòniques i els estudis paleoambientals, es documenten fins a dos períodes de major intensitat. Un d'ells és del segle I fins al segle II després de Crist i l'altre és del segle IV fins al segle V després de Crist. A més, també s'ha pogut documentar gràcies als estudis de pol·len
una reducció considerable de la massa forestal i, per tant, també podríem especular sobre una producció silvícola, és a dir, de la fusta. L'altre jaciment que s'ha excavat per la Belfortó és a Sant Julià de Lòria, al Camp Vermell, on s'ha documentat una fase d'ocupació que va des del segle II fins al segle IV després de Crist. En ella, en aquest jaciment, s'ha pogut recuperar un enterrament de fossa simple i un espai d'hàbitat de 38 metres quadrats, el primer que documentem per aquest període, a més d'una considerada concentració cerealística i, per tant, estaria parlant d'un centre agrícola. L'altre jaciment que s'ha excavat en els últims anys per el Josep Font és l'Orri d'Encenrera, on s'han pogut documentar forns d'explotació aurífera. A més, també s'han pogut recuperar restes arqueològiques aïllades i sense un context concret, com serien un tresoret de 17 monedes a Sant Julià de Lòria, que es daten entre finals del segle I abans de Crist i durant el segle I després de Crist, a més de monedes del segle II després de Crist, a Engordany, a Sispony i a Arinsal. A tot això ens queda, com a Andorra, un gran paisatge mosaic, amb una gran variabilitat i diversificació de l'ocupació i de l'explotació, ja sigui una ocupació a la plana, com seria el Camp Vermell, a Sant Julià de Lòria, com una ocupació a altes altituds, com seria a la vall del Madrid per la Fita, i, claro, on es documenten els forts i les cabanes, per sobre de 2.000 metres per sobre del nivell del mar. A més, pel que fa a l'explotació, hem documentat tant una explotació agrícola com una explotació ramadera, a més dels seus productes secundaris, com podrien ser la llet, el cuir i la llana. Especial atenció ha de tenir el pernil ceretà, que prové del porc, ja que aquí a Andorra documentem que el porc és el segon animal més representat. A més, també podríem parlar d'una producció silvícola, ja sigui com la matèria primera, la fusta, i els seus productes secundaris, com la resina o el carbó, a més d'una producció metal·lúrgica. A tot això i a forma de conclusió, hem de dir que aquests estudis del període romà continuen vigents i que, per tant, estem a l'espera de noves aportacions que permetin aclarir molt millor aquest període a les nostres valls. Gràcies per haver-me escoltat, espero que aquest vídeo hagi estat entretingut, didàctic i educatiu, i ens veiem a la pròxima.